nou. Esperem que el curs vagi molt bé. Soc la Maria Torres, assessora pedagògica de Didacta Plus. I en aquesta càpsula us volem explicar com es juga al Llit en línia. Un joc que trobareu al projecte Pomolat tant de tercer d'ESO com de quart d'ESO. Com s'hi juga? Col·loquem el taulell al centre i repartim 8 cartes per jugador amb el logo Llit en línia cap amunt. Aquest detall és important, perquè en el dors de la carta hi ha la solució. Començo jo, perquè tinc el número de llista de la classe més alt. He d'escollir una de les targetes de la meva mà i situar-la al taulell, en el segle que crec que va tenir lloc el que hi apareix. Per exemple, escullo Maricel i decideixo situar-la al segle XIX. Quan estigui segura de la meva decisió, donaré la volta a la carta per veure la solució. He encertat! Per tant, deixaré la carta amb la solució cap amunt i el torn passarà al següent jugador. Què passaria si no hagués encertat i hagués situat la targeta, per exemple, al segle XVIII? Doncs que me l'hauria de guardar a la mà i jugar a la ronda següent. D'aquesta manera se succeeixen les rondes fins a que un dels participants es queda sense cartes a la mà. És el guanyador. Adaptacions del joc. Anacrònic. Podem afegir el comodí anacrònic per participar al torn d'un company si creiem que ha situat malament una de les seves targetes a l'eix cronològic. Per exemple, si situo malament la meva targeta a l'eix i un company ho detecta i dona la resposta correcta, abans que es reveli la solució, podrà anunciar anacrònic i donar una de les cartes de la seva mà al jugador que s'hagi equivocat. Alerta! Que l'anacrònic s'ha de fer servir amb cap, perquè si s'anuncia a la babalà i no s'encerta, serà el jugador que ha començat la jugada qui donarà una de les cartes de la seva mà a qui hagi anunciat el comodí. A més, cal tenir en compte que només es podrà anunciar anacrònic 3 vegades per partida i jugador, i en un mateix torn només podrà utilitzar-lo qui el digui primer. Avaluem l'assoliment del joc. Si vols avaluar el grau en què els teus alumnes han consolidat els sabers d'educació literària a través d'aquest joc, pots proposar una activitat de coneixements previs i posteriors, com ara una diana d'avaluació. A més, pots utilitzar l'escala de valoració de l'ús dels jocs que proposem, que t'ajudarà a valorar si els alumnes han jugat de forma respectuosa amb els companys i han usat el material correctament. Com pots veure, després de recórrer diverses etapes de la història de la literatura durant el curs i de parlar de tants autors i obres, Llit en línia es presenta com una síntesi visual i manipulativa per consolidar i situar els elements clau de la temàtica. A nivells avançats, es poden adjuntar els 2 jocs i consolidar els coneixements de tota la literatura catalana alhora. Recorda que si vols rebre un acompanyament específic sobre la implementació d'aquesta eina de treball, sempre pots contactar amb el teu assessor de referència per sol·licitar-ho i rebre així més informació. Si t'ha sigut útil aquesta càpsula i vols veure més continguts similars, fes un m'agrada al vídeo i no oblidis seguir-nos a les nostres xarxes socials.